És un dia que, com a professionals del món de la neonatologia, aprofitem per visibilitzar què significa ser prematur, què comporta, no només a nivell de salut, sinó també a nivell social, familiar, i també ens serveix per visibilitzar la importància que té que treballem tots junts, famílies i professionals, des del primer dia de vida. Per això el que fem és una trobada amb famílies, cada any ho fem. És molt emocionant veure com els petits pacients que hem estat cuidant els primers dies de vida es fan grans i ens venen a veure. Jo vaig tenir el Víctor ara el 2024, el mes de juny. El part va ser molt llarg, molt complicat i va acabar ingressat a la UCI. I aquí va ser on vaig conèixer tot l'equip de la UCI, tot el projecte aquest que fan de Lletres amb Cor, i vaig començar ja fa molts mesos a fer un conte, més així com pel meu fill, per mi, perquè em feia il·lusió, i a partir d'allí també vaig començar a fer aquest conte una mica com per regal per la Bea i per tota la tasca de les voluntàries, per recollir una miqueta també tota l'essència d'aquest projecte i del que aporta tant als nadons com a les famílies. Aquest llibre narra una mica el que són aquestes lletres, una miqueta així més amb aquest to infantil, des que les lletres acompanyen els nadons quan arriben a l'hospital, ja sigui a la UCI, alguns a l'habitació amb la seva família, i com després aquestes lletres se'n van amb ells a casa per fer-los companyia i decorar la seva habitació.